Jo soc la Cristina, psicòloga i sexòloga, i avui tenim a la Míriam, psicòloga sanitària especialitzada en geriatria i en autisme. Hola, Cristina. Hola, Míriam. Doncs avui parlarem sobre autisme. Míriam, què és l'autisme? A veure, al final l'autisme és un conjunt de dificultats en certs àmbits en concret. Sí que és veritat que cal tenir en compte que no sempre vol dir que això hi sigui poc, sinó que a vegades hi és massa. I al final són aquestes alteracions, però no significa que sigui sempre cap a una disminució, sinó que a vegades és tot el contrari. Al final l'autisme està molt mal entès, no?, en general. Llavors no vol dir que els problemes de comunicació sigui que tinguem un nen o una nena que no parla amb ningú, que no fa amics, sinó que podem tenir un nen o una nena que sigui molt sociable, que parli amb desconeguts, que vulgui ser amic de tothom, i això ens portaria com cap a també una alteració, però a aquesta altra banda. El que dius és bastant polaritzat, no? Vull dir que pot estar d'un cantó com d'un altre. Correcte. La manera de funcionar, poder, no seria? Sí, pot tirar tant com que allò hi sigui poc, com que hi sigui molt. No cal que sigui extremista, però vull dir, hi ha graus i graus dintre d'aquestes dificultats. Hi ha persones autistes que seran més funcionals en aquest sentit i d'altres que tindran més dificultats en allò. I potser una altra cosa en tenen menys dintre de totes aquestes característiques. I ens podries explicar una mica quines són les característiques o dificultats que acostumen a estar presents? Al final hi ha tota aquesta part comunicativa i d'interacció social, ja sigui la part verbal i no verbal, és a dir, tant el poder seguir una conversa, el que sigui recíproca la comunicació, com posar facialment el que toca, utilitzar els gestos que pertoquen, però és el que et deia, pots tenir una persona que no posi cap gest i una altra que els faci molt exagerats. O algú que no et posi cap cara a nivell segons el que parla i algú que te les faci molt exagerades. Evidentment és el que et dic, hi ha gent que costa més veure aquests trets que caracteritzen l'autisme per aquesta funcionalitat. També hi ha molt aprenentatge. Vull dir, jo puc aprendre quines cares he de posar i que llavors no es detecti que hi ha aquesta absència. Llavors aquí el que s'haurà d'explorar és si hi ha aquest aprenentatge i ho faig perquè sé que aquí he d'estar enfadat i poso cara d'enfadat o perquè realment em surt de manera espontània, que és el que passa normalment quan no hi ha presència d'autisme. Llavors, a part d'això, hi ha tota la part més de rituals, d'interessos més restringits, com aquesta necessitat de rutines, baixa tolerància al canvi, que si em surt un imprevist em genera un gran mal de cap, interessos molt intensos, de que, per exemple, a mi m'interessi molt l'astronomia i només llegeixo llibres sobre això i miro pel·lícules sobre això. A vegades poden ser coses que passen més desapercebudes i que el meu interès sigui la meva feina. Llavors això és molt més normalitzat que jo et parli molt de la meva feina quan és el meu dia a dia, o amb nens també es veu. És més estrany potser que un nen molt petit se t'interessi per els cotxes i se'ls sàpiga tots de memòria i vegi un cotxe pel carrer i sàpiga automàticament el model que una nena, per exemple, que li agraden molt les nines. Però llavors ja s'ha de veure en quina intensitat hi ha aquí darrere, si només juga amb això, què passa si un es trenca, veure una mica darrere fins a quin punt arriba aquest interès. I llavors entraríem en tota la part també d'hipersensibilitats. Vull dir, sorolls forts que em molestin molt, la llum, fins i tot la detecció de la temperatura, de que sempre tingui molta calor o sempre tingui molt fred. O vagi vestit segons com van els altres, no perquè jo detecti què necessito portar posat. Una mica en grans trets, potser seria algunes pinzellades que poden ser útils. Molt interessant. I com es detecta que una persona, o com es pot... Hi ha una avaluació darrere, no?, d'aquest autisme? Que al final l'avaluació de l'autisme és observacional, és a dir, no tenim una prova màgica que ens digui un autista, no existeix això. Vull dir, perquè és important saber-ho, perquè al final la persona que fa aquesta avaluació ha de saber què ha de veure i ha d'haver vist, per haver vist tot l'espectre com a tal. Al final cada autista és diferent
Hi ha qui emmascara més, hi ha qui emmascara menys, hi ha qui té un tipus de conductes, hi ha qui... Vull dir, tots són diferents, cadascun és un món. Llavors, si tu no has vist varietat, és molt difícil que sàpigues què has de mirar i què necessites preguntar per treure realment el que necessites d'allà. Evidentment, sense caure en li pregunto tantes vegades que m'acaba dient que sí que ho fa quan potser no ho està fent, no? Però sí en buscar, doncs, fer preguntes molt precises, perquè al final l'abstracte costa molt en l'autisme, llavors ser molt concret, posar exemples concrets per veure si aquella persona realment entén el que jo li estic preguntant i per tant em contesta el que de veritat li passa. Llavors és el que et dic, no hi ha com a tal una prova en concret. Tenim proves que són per fer l'observació més sistematitzada, però també pot ser que una persona autista no dongui que sí en una prova d'aquestes i sí que sigui autista. Clar. Sobretot amb el més perfil femení, en aquest sentit. Aquestes proves estan molt esbiaixades per gènere. El perfil noia és molt diferent i sol donar que no en aquest tipus de proves. I per què? Vull dir, per què és tan diferent? Perquè al final, vull dir, el que s'ha vist és que les noies fan molt més aquest aprenentatge. Vull dir, són molt més observadores que els nois, que hi ha nois que també tenen més aquest perfil femení, és a dir, no té per què ser només una noia que ho tingui, però observen més i imiten més. Vale. Llavors generen més aquest aprenentatge i, per exemple, el contacte visual, un perfil més d'aquest tipus, te'l farà bé. Però clar, llavors, si tu preguntes el que toca, sabràs que això li està generant angoixa constant. Llavors aquí és on detectes que falla alguna cosa. Potser et serà molt més expressiva, et mostrarà més temes d'emocions, entendrà més les dels altres. Bueno, fins a quin punt les entén? O ha après que si tu estàs enfadat amb mi, he de venir a disculpar-me, encara que no entenc per què t'has enfadat amb mi. Llavors és on s'ha de rascar si allò és un aprenentatge o és algo més espontani en el dia a dia. Sembla complex i concretament més complex en el cas de les dones, no? D'aquesta detecció, perquè t'arriben a consultar persones adultes que dubten de si són autistes o no. Sí, adults n'arriben molt i més a dia d'avui, que jo crec que hi ha molta informació. Llavors, a l'haver tanta informació, la gent també diu ai, doncs jo això ho faig, jo això em sento identificada, o surt alguna sèrie i dius oi, però si aquestes coses jo també ho faig en el meu dia a dia. Llavors també aquesta consciència social que s'ha fet també està augmentant aquesta detecció, però sí que és veritat que a l'adultesa, a mi, per exemple, m'arriben més dones que homes. Per al final, per aquest emmascarament constant de... Clar, passen desapercebudes. Llavors, una gran font de detecció aquí són les escoles. Si jo tinc una nena que se'm comporta, no molesta, no... Vull dir, no veig res a destacar. I moltes vegades hi ha un tema aquí de capacitats, també podem tenir unes altres capacitats a darrere. Llavors, sobre és una nena que em tregui bones notes. Llavors, arriba un moment on tot aquest emmascarament peta per alguna banda. I llavors potser t'arriben doncs, amb aquesta sensació més depressiva, de no estic bé, d'allò, que també hi ha una mala detecció aquí, perquè realment no sé què em passa, però noto que no estic bé. I llavors és quan comences a veure una mica que allà hi ha totes aquestes dificultats presents i que realment el que està passant aquí és que tens una persona que potser té 30 anys i porta 30 anys actuant d'una manera amb la que no se sent còmode actuant i intentant sostenir això en el seu dia a dia. Llavors, com una queixa com molt... Si haguessis de dir, mira, generalment, quan un adult ve a consulta amb aquest dubte, acostuma a ser perquè, jo què sé, no se li dona bé les habilitats socials o perquè se sent incòmode. Hi ha alguna cosa molt prototípic de l'adult? Sí, no amb tothom, però sí que és veritat que molts la frase que et diuen és que sempre he tingut la sensació de que no encaixava. Sempre m'he sentit diferent als altres. Llavors sol ser com algú rellevant aquí, és que jo notava que no érem iguals. Vull dir, amb adults sí que hi ha com aquesta sensació de, hosti, sí, he tingut amics i tal i d'allò, però soc diferent a tots ells.
Llavors potser és una cosa que sí que és bastant generalitzada, aquesta sensació que tenen. Que jo entenc que amb infants és més comú fer un diagnòstic o fer aquesta detecció, poder perquè no hi ha aquest aprenentatge, no?, encara fet, més social. Clar, tot depèn del que normalitzin la família i l'escola. Vull dir, al final jo crec que és important que la gent sàpiga les diferents coses que hi poden haver per poder detectar aquestes senyals d'alerta. Però clar, tampoc ens hem de tornar ara obsessius amb ui, el meu fill és selectiu amb el menjar, aviam si és autista. Vull dir, no passa res, potser només tens un fill selectiu amb el menjar. Però sí que és veritat que jo crec que al final, quan comences a veure, no, que potser li costa fer amics, que no et somriu, com coses d'aquest tipus, no passar-ho per alt. Perquè al final el que passa és que si ho passo per alt en aquell moment i llavors aquesta persona fa un aprenentatge, allò ja s'ha oblidat. Però aquella dificultat hi segueix sent allà darrere. Clar. Vale. I la causa, per dir-ho d'alguna manera, és més aviat apresa, és més aviat biològica, vull dir, on podríem trobar la causa de que una persona sigui autista i una altra no? Hi ha un punt genètic, és a dir, hi ha un tema genètic de que normalment, si a nivell d'algun familiar hi ha autisme, la probabilitat augmenta. No té per què tampoc, sí que és veritat que els números pugen. També s'ha parlat d'un tema ambiental, de que a dia d'avui per contaminacions i per tot plegat també és possible que això també estigui en augment. Al final l'autisme és un trastorn de neurodesenvolupament. Vull dir, es té des de sempre, no és de sobte als 15 anys soc autista, no. Sempre ha sigut autista aquesta persona i no hi ha cura perquè tampoc és una malaltia, i al final és una condició d'aquella persona. Igual que un és ros i l'altre és moreno, doncs s'ha posat aquesta etiqueta per descriure aquest tipus de persona. Però a partir d'aquí tampoc hi ha una causa evident de dir és això. Són diferents factors que sumen aquí i que generen. Al final, si hi ha un trastorn del neurodesenvolupament, sempre és més probable que n'aparegui un altre. Vull dir, per això hi ha molta comorbiditat, per exemple, autisme amb TDAH, trastorns de llenguatge. Tot això, a vegades, es barreja. I si hi ha alguna persona que ens està escoltant, alguna família que es demani, no?, la seva criatura que podria tenir aquesta condició, els hi podries recomanar alguna cosa? Al final, és el que et deia, és important que el que miri sàpiga què ha de mirar i com ho ha de mirar. Llavors jo el que recomano és que davant d'aquestes coses s'acudeixi a algun professional que entengui del tema i que pugui fer aquesta observació i al final discriminar de dir no, mira, no sembla ara mateix. Tampoc s'ha de descartar del tot, és a dir, si ve un nen o nena molt petit, de vegades veus coses, però és com, potser no és el moment encara. I dius, bueno, esperem un parell d'anys, que sí que faci seguiment terapèutic, al final per aquestes dificultats que sí que s'han vist, però sense arribar a dir, vale, tenim un autisme. Evidentment, si és algo evident, tampoc cal esperar. Perquè quan abans ho sàpiga també abans tindrà ajudes, recursos, també es pot preparar millor els pares, vull dir, esperar però si cal, si no cal tampoc cal esperar perquè sí, perquè és molt petit. Vull dir, tenir una mica aquesta dualitat de dir, bueno, decidim sobre si és molt evident, posem-ho perquè tingui les ajudes que necessita i si no s'acaba de veure del tot clar, no arriscar en cap cas, fer seguiment per ajudar aquest nen amb les dificultats que té i llavors anar decidint, segons com vagi avançant també el procés terapèutic, que aniràs veient també cap on tiren aquestes dificultats. I consideres que és important la detecció precoç? No? Que ara comentaves el tema de, clar, és molt petit, però bueno, aquesta ambivalència de si anem ja al psicòleg, si no... Creus que és important? Penso que sí, més que res per aquests casos que ens trobem d'adults que porten tota una vida sense tenir eines per gestionar coses que els hi passen i que no entenen per què els hi passen. Llavors, al final, aquesta detecció precoç el que fa és que aquesta persona ja creixi sabent que té aquesta condició i pugui treballar molt millor amb això.
i tenir més eines, millor gestió emocional, millor identificació, aprendre com comunicar-se sense emmascarar com és, però podent fer d'una manera funcional que no li doni malestar i podent tenir amics si és el que vol. Si no els vol, no cal tampoc obligar-lo, no? Però al final, clar, ajuda a que aquella persona tingui molts més recursos d'aquesta atenció. Pel que dius, una part important sembla que és l'autoconeixement, no? Per acceptar-se i acceptar què és el... Bueno, acceptar. Bueno, conèixer què és el que m'agrada, què és el que no, com funciono, per què no encaixo. Això a nivell personal, però també a nivells de societat, poder encara hi ha un estigma, no? Contra aquest tipus de... Bueno, en general amb la salut mental i, bueno, en particular també amb l'autisme. Sí, potser per sort cada cop menys, perquè jo crec que ara està molt en auge el tema autisme. Sí que és veritat que hi ha gent que els hi costa, no? I també acceptar que el teu fill... Vull dir, entenc que també, com a pares, és un procés complicat el veure, i més segons quina concepció tens d'aquest autisme. Vull dir, si tens una concepció d'un autisme d'un grau 3, que és doncs, al final un nen que necessita moltes ajudes, que no serà autònom, vull dir, tota aquesta part, entenc que et costarà molt més assimilar que el teu fill pugui ser autista. Però de vegades, vull dir, moltes de fet, és un nen autista, funcional, que fa la seva vida i que simplement se l'ha d'acompanyar i que pels pares és útil, perquè al final per mi serà útil saber que el meu fill és autista i que potser és molt literal, perquè el missatge que li donaré ja no serà el mateix, vull dir, ja buscaré no anar-li ni amb ironies, ni amb dobles sentits, ni amb coses abstractes, sinó tot molt més pautat, i això li farà molt més fàcil la seva supervivència, gairebé com qui diu. Llavors, saber-ho i conèixer ho fa tot més fàcil en aquest sentit. I per la persona també. O sigui, al final és un diagnòstic molt agraït. Vull dir, quan tu confirmes, normalment la persona és com, vale, per fi entenc el per què. Ara sé com funciono, ara anem a treballar en base a això. I normalment, vull dir, les amistats, llavors quan ho diuen això és com, ara entenc per què actues d'aquesta manera. I potser llavors ja no hi ha aquest jutjar-te o pensar que això no ho sap fer o d'allò, sinó ja es veu des d'una altra perspectiva més comprensiva, en aquest sentit. Que bé. Sí, s'ha de treballar molt encara al respecte, perquè tot això. I com es treballa a consulta amb una persona amb autisme? Que al final es miren totes aquestes dificultats que apareixen i s'intenta donar eines i estratègies. Sí que és veritat que al final ells veuen molt situacions concretes amb les que es troben i també reps això a consulta, no? L'altre dia em va passar això i no vaig entendre per què va passar això. I llavors busques com una mica explicar-li d'una manera que ell sí que pugui entendre per què va passar allò i que per les properes també ho pugui integrar d'una altra manera. Al final també buscar una mica flexibilitzar-nos, no? Hi ha tota aquesta rigidesa, buscar de dir, bueno, va, intentem trencar una mica aquestes rutines amb petits passos que em permetin aprendre que si m'apareix un imprevist no m'altero tant i el puc tolerar millor llavors. Vull dir, és treballar en base a totes aquestes dificultats que té aquesta persona i a partir d'aquí també amb experiències concretes que li passin anar-lo acompanyant. Però al final és el que et deia, cada persona autista és un món. Llavors t'hauràs d'adaptar tu una mica a qui tens a davant més que tenir un patró concret d'intervenció darrere. Llavors les competències una mica són les habilitats socials, la rigidesa, no? Que poder són les coses que més generen incomoditat, no? Al final tota la part emocional també. Vale. Vull dir, el poder identificar, perquè si no identifico no gestiono, perquè no sé què estic sentint, vull dir, treballar des de la gestió, la identificació, vull dir, fer com un recorregut per les meves i per com puc detectar també les dels altres, o sigui, la part emocional també és una cosa a treballar molt. I al final tota aquesta part de teoria de la ment també de saber posar-me més en el lloc de l'altre per poder entendre més com et comportes tu quan és tan diferent a com em comporto jo. I al final hi ha moltes coses. Defineix una miqueta la teoria de la ment, perquè poder ens estan escoltant i no saben ben bé què vol dir. Al
final la teoria de la ment és la meva capacitat de posar-me en el lloc de l'altra persona. Per exemple, doncs el fet de poder entendre que d'una mateixa cosa jo la percebo d'una manera i tu d'una altra. I a tu potser allò et molesta i a mi no. Llavors existeix aquesta dificultat on a mi em costa entendre que si a mi no em molesta, com pot ser que a tu et molesti? Llavors, clar, això a vegades en el dia a dia també, perquè tu t'enfades amb mi i jo penso que no he fet res. I aquí hi ha un conflicte i potser perdo una amistat perquè no he entès per què aquesta persona s'ha enfadat amb mi. I no he pogut fer aquest canvi de visió de dir, vale, no ho he fet amb mala intenció, però això pot haver enfadat aquesta persona. Clar. És que estàs comentant això i és veritat que els psicòlegs i les psicòlogues tenim com molta... acostumeu o intentem com sovint integrar en etiquetes les coses, no? per nosaltres, però bueno, com que en el fons és una manera de ser, no? L'autisme, pel que m'estàs explicant, entenc, en un principi no tindria per què tenir aquesta etiqueta, no? Però per nosaltres com a psicòlegs és important, bueno, i per la persona, pel que comentaves, suposo que també perquè no treballaràs el mateix o de la mateixa manera amb una persona amb autisme com una persona que no sigui neurodivergent o no? O que no sigui autista. Clar, jo crec que al final hi ha etiquetes necessàries, en certa manera. Vull dir, perquè, clar, sí, jo puc venir i dir-te, no, bueno, és que a mi em costa fer amics, o tal, o no sé què, però que jo vingui i et digui, no, mira, és que soc autista, permet que tu ja puguis entendre coses de mi, sense que jo constantment t'hagi de dir quines dificultats tinc i que d'allò, i al final, per què l'autista s'ha d'adaptar als altres i no els altres a l'autista? Clar. Llavors, el normalitzar-ho fa que els altres s'adaptin més a aquest autista i que no hagi de ser sempre la persona autista, la que ha d'estar, no, arribo i he de dir hola i he de somriure quan això em dóna malestar. Quan poden ser els altres que entenguin que a mi això em dóna malestar i que quan arribi no diré res a ningú. Llavors jo crec que aquest etiquetatge ajuda que siguin els altres els que s'adaptin a mi i no jo a aquests altres. Deu tenir una càrrega emocional important, no? El fet de sempre haver d'estar emmascarant-me a la feina, amb els amics... És decotador. Clar. Vull dir, és quan es pot arribar, no?, a aquests moments d'estats depressius, fins i tot arribar a fer autolesions, intents de suïcidi. Vull dir, realment és un malestar constant i molt fort. O sigui, tu imagina't que durant un dia, en vez d'actuar com a Cristina, actuessis totalment contrari a com és la Cristina. Clar. I tu arribessis i en vez de saludar doncs no diguessis res. I que et vingués algú a demanar ajuda i li diguessis no t'ajudo. I vull dir, tu imagina't el que et generaria a tu durant un dia ser contrària a com ets. I imagina't si això passa durant anys. Clar. Al final és el que comporta, no?, que et deia abans, aquesta part d'emmascarament comporta a que jo arribi a fer un diagnòstic tardà. Clar. Què és això del síndrome d'Asperger? Que això ja no es diu, ja no existe, ja com s'ha eliminat. O sigui, al final el síndrome d'Asperger era més aquest Sheldon de Big Bang Theory, aquesta persona com amb aquest talent per alguna cosa, aquesta part intel·lectual, amb aquest punt més repel·lent també, com tot això, però al final és autisme. O sigui, les dificultats que té aquesta persona són les mateixes. Llavors simplement es va decidir eliminar. La gent que tenia aquest diagnòstic el manté, però ja no se'n posen de nous. Ara ja és tot trastorn de l'espectre autista. I simplement tots entren a dintre aquest sac que no sé quines dimensions té, però són impressionants. Però bueno. És molt interessant tot el que estàs explicant. Si et sembla bé podíem anar tancant i seria molt xulo que ens poguessis compartir alguna recomanació, ja sigui literària, una pel·lícula, alguna que vulguis compartir amb nosaltres. Jo crec, ja que ha sortit una mica aquest tema de les noies, d'aquest emmascarament, us recomanaria el llibre Mujeres y Autismo, que és de la Maria Merino, que al final el que fa és explicar això, no? De fet, el subtítol és La identitat camuflada, llavors es parla de tot aquest camuflatge que fan, una mica camaleònico,
decidir qui sóc segons l'entorn que tinc en aquell moment, i jo crec que al final és molt interessant i també és una que ara s'està començant a impulsar, però que falta molt coneixement. Llavors penso que potser se l'hauria de llegir tothom per tenir més aquesta perspectiva. Doncs molt interessant, moltes gràcies, Míriam. A tu. Doncs bé, gràcies a tots i totes per escoltar-nos. Gràcies, Míriam, per haver vingut i per compartir tot aquest coneixement. I res, ens veurem en el proper capítol. Moltes gràcies. Adéu.